La sala Els Carlins va acollir dimarts al vespre la representació de la cantata Ui, sí, quina por, la primera cantata conjunta d'alumnes de primer i segon d'ESO de l'Institut Lluís de Peguera i de l'Orquestra Juvenil del Conservatori de Música de Manresa. En total, prop de 170 joves que van portar a l'escenari dels Carlins l'obra original amb lletra de Carles Suero i música de David Martell, que l'any 2010 ja s'havia estrenat a Artés i que ara, 9 anys més tard, ha adaptat per posar-la en escena a la capital del Bages. Una cantata que pretén donar una nova visió dels monstres, personatges amb vestits foscos i els ratpenats que van desfilar per l'escenari dels Carlins. Els professors de música Julia Fernández i Carles Albors van ser els encarregats de treballar la cantata amb els alumnes, un projecte que permet treballar de manera conjunta entre els dos centres educatius de la capital del Bages i que permet als joves veure maneres diferents de treballar la música i que al mateix temps fomenta el treball en equip i la responsabilitat. Els alumnes del Conservatori de Música de Manresa, dirigits per Jordi Coll, van assajar un cop a la setmana des del mes de gener. Per nosaltres és molt important la col·laboració que hem fet junt amb el Conservatori de Música, perquè els nostres alumnes doncs, també aprenen una part musical que potser nosaltres sols no podríem oferir. Estem molt contents perquè, vulguis que no, és un esforç de tot plegat, sobretot els professors de música, la Júlia Fernández i el Carles Albors. També agraïm la confiança que han depositat en nosaltres al Conservatori de Música, tant el director com de l'orquestra jove, com de la directora del Conservatori, i que haguem pogut fer aquesta col·laboració junts per nosaltres és molt important, i pels nostres alumnes també, perquè forma part de l'educació més global, integral, que podem oferir a l'alumnat. Tot i que és la primera vegada que els dos centres treballen de manera conjunta en una cantata, l'Institut Lluís de Peguera ja havia presentat l'any passat El Petit Príncep, obra en la que els alumnes de l'institut que estudien al Conservatori van ser els encarregats de posar-hi la banda sonora. Aquest any han volgut fer un pas més i presentar un projecte comú treballant amb dos centres.